Hola, Club del Vi. Us presento el vi blanc d'aquest mes de desembre. És un vi blanc que ens fa molta il·lusió perquè no és una zona tan coneguda per nosaltres. És un vi de Bodegas Ventómiz, estant a la Sierra de Màlaga, i és un vi blanc elaborat amb les varietats Pedro Ximénez i Moscatel d'Alejandría. Aquest vi s'elabora a la zona que queda entre Màlaga i Néjar, que és una zona de muntanya, que hi ha una gran pendent de 5 quilòmetres cap a l'interior, 800 metres d'altitud, i és una zona que se li diu la Sierra d'Axarquia, que recull uns 8 o 9 pobles de cases blanques tradicionals d'Andalusia. És una zona molt maca, que recomanem per anar a visitar, i per, sobretot, visitar la bodega i els vins que es fan a la zona. Com us deia, Moscatel d'Alejandría en un 10% i un 90% de Pedro Ximénez, que és una varietat més coneguda, sobretot a la zona de Còrdova, de la qual és on treuen el raïm, de Còrdova, i el 10% de les vinyes pròpies del celler. Fermenta el raïm i la verema la fan a l'agost, amb un raïm molt madur, però que encara no ha sobremadurat i, per tant, té frescor. És un blanc sec, però amb unes notes molt tropicals, molt aromàtic i a la vegada molt cítric. I com us deia, la zona de muntanya, de sòls pedregosos, sobretot hi ha molta pissarra, et dona mineralitat, et dona aquest perfil més sec, més auster. És un vi fantàstic que sobretot pot combinar molt bé amb algun tipus de peix, et va molt bé, però sobretot peixos grassos, peixos fregits, no tant cap al marisc, arrossos, i és un vi que nosaltres hem gaudit moltíssim i sabem que ho fareu. Ja ens direu què tal, i salut!